La malaltia de Parkinson és una patologia neurològica degenerativa que afecta les estructures encarregades de l'activitat motora de l'ésser humà, el moviment, la coordinació, l'equilibri o el manteniment del to muscular. Des del Laboratori de Biologia Molecular de la Universitat de Barcelona es treballa per trobar una fórmula que pugui reduir els seus símptomes. La malaltia de Parkinson es caracteritza perquè no hi ha disponibilitat de dopamina, que és un neurotransmissor. La dopamina actua sobre uns receptors que justament, com és lògic, són els receptors de dopamina. Aleshores, el que nosaltres treballem és sobre uns altres receptors, que són els receptors d'histamina. Les neurones que produeixen la dopamina, situades a la substància nigra, s'encarreguen de transmetre-la fins a les zones cerebrals que controlen l'activitat motora. Aquesta ordre de transmissió d'una neurona a l'altra es realitza a través de la sinapsis, on es troben els receptors de dopamina. Quan es produeix un deteriorament de la substància nigra, disminueix la quantitat de dopamina, el que es tradueix en una afectació en l'activitat motora, que deriva en la malaltia de Parkinson. La clau per a corregir aquest problema pot estar en els receptors d'histamina. El receptor de la histamina és capaç d'unir-se, o hem vist que treballa junt amb el receptor de la dopamina, i que quan nosaltres toquem el receptor de la histamina es modifica el comportament del receptor de la dopamina. Aleshores, nosaltres estem treballant, diríem, per veure si aquestes accions sobre el receptor de la histamina poden ajudar a tractar la malaltia de Parkinson. Al laboratori es treballa sobre el DNA dels receptors per veure els lligams que hi ha entre ells. Estem al DNA d'aquests receptors, no? El material genètic d'aquests receptors. I per obtenir-ne ho creixem sempre en cultius de bactèries, perquè són molt més ràpides i ens és molt més fàcil obtenir-ne gran quantitat. Perquè nosaltres treballem amb sistemes de cèl·lules que no expressen aquests receptors. Llavors, nosaltres els hi posem aquest DNA perquè expressen aquests receptors, i com que són sistemes que no expressen ni aquest receptor ni receptors similars, si nosaltres activem aquests receptors, podem estar segurs que la senyal que donen és degut a aquests receptors. Demostrar aquestes interrelacions entre receptors és bàsic per conèixer millor la malaltia i poder dissenyar, per tant, fàrmacs adequats al seu tractament. Quan nosaltres donem un fàrmac, el que fa aquest fàrmac normalment és col·locar-se en el lloc que es col·locaria el neurotransmissor i fer un efecte, en algun cas que activi, o en algun cas que faci la mateixa cosa però substituint i activant, o que s'hi oposi. Que si nosaltres demostrem que això funciona d'aquesta manera, doncs és molt més fàcil dissenyar coadjuvants per poder resoldre aquest tipus de problema.